Senyores i senyors, preparem-nos. Preparem-nos és la guia per a la represa de la iniciativa, cosa que se'ns ha vingut reclamant durant tot el temps d'ençà la creació del Consell per la República. És la proposta adreçada a tot l'independentisme per continuar el camí que també tot l'independentisme vam decidir de començar a recórrer a partir del referèndum de l'1 d'octubre. Si ara tanquem el llarg parèntesi que va obrir la repressió desfermada fa 3 anys, si entre tots descongelem el procés d'independència, el preparem-nos, aquest seria el punt exacte on ens trobaríem. És a dir, el punt en què podem vèncer el poderós estat espanyol a través del desbordament democràtic que ja vam assajar amb èxit el dia del referèndum. De manera que hem de continuar les coses allà on les vam deixar. La independència la vam votar i la vam proclamar, però no la vam fer efectiva. Es tracta de preparar cadascuna de les condicions necessàries perquè fer-la efectiva sigui un procés culminat per la victòria i no pas per la repressió. No és el preparem-nos un manual d'instruccions, sinó una guia per orientar i alhora harmonitzar les accions i les responsabilitats a assumir per part dels diferents àmbits, polític, social, institucional. És una pauta efectiva per a la unificació estratègica, que és el que la societat ens reclama i sense la qual, això ja s'ha dit abans, sense la qual és impossible de continuar. Tinguem clar que en absència d'unitat guanya la repressió. I només amb lluita antirepressiva i defensiva no avançarem mai. Preparem-nos proposa maximitzar la fórmula que s'ha demostrat eficaç per desbordar democràticament un estat que respon amb violència i repressió. Es tracta, per tant, d'acumular desbordaments a les urnes. Cal que l'independentisme guanyi les properes eleccions en escons i en vots. Desbordament a les institucions. Cal que el Parlament, el govern, els ajuntaments aprofitin el marc de les seves competències per assegurar un bon govern, certament, però també alhora una bona estructura de base pel funcionament del país en qualsevol circumstància i eventualitat. Desbordament a la societat. Desbordament democràtic a la societat. Cal que, en el moment oportú, es produeixin les mobilitzacions massives que ja hem estat capaços d'organitzar, aquesta vegada amb la finalitat de mantenir la posició per defensar la democràcia. Tots aquests desbordaments són possibles i tots, sense excepció, estan emparats en el marc de l'estat de dret europeu. I alhora, cap d'aquests desbordaments és compatible, ni un, cap d'aquests desbordaments és compatible amb la violència ni amb la irresponsabilitat. Ben al contrari, asseguren una gran responsabilitat i alhora fan inútil la resposta violenta de l'Estat perquè ara ja sabem que cedint a la violència, aturant el camí iniciat pel temor a la violència de l'Estat, no fa més que obrir la porta a una repressió massiva i a un greu perjudici a tota la societat catalana. Des de l'aplicació del 155 fins a les darreres persecucions judicials, passant per tots i cadascun dels obstacles que des de l'Estat suposen en el funcionament normal de les nostres institucions, tot, absolutament tot, ha estat pensat, dissenyat per perjudicar, per castigar el conjunt del país i la seva gent. La independència només té sentit si serveix al progrés, al benestar i al creixement personal i col·lectiu com a poble, des del convenciment empíric, i no fa falta gaires dades ja per demostrar-ho, que la pertanyença a l'Estat no ho garanteix, sinó que ho posa tot en risc. El desbordament democràtic cobra una importància crítica la idea de la república compartida i les raons per la independència. Tenim el deure d'aprofundir en el coneixement rigorós de les raons per la independència, d'explicar-ho i de compartir-ho. No es tracta tant de convèncer com de compartir. L'estat espanyol només ofereix compartir repressió i limitacions. La República Catalana ha de compartir llibertat i progrés.
a tothom. Els catalans que se senten tant catalans com espanyols, o més espanyols que catalans, més catalans que espanyols, o més marroquins que catalans, o més argentins que catalans, o més romanesos que catalans. A tots. El nexe que ens uneix no és la uniformització del sentiment d'identitat, com pretenen els nacionalismes expansius com l'espanyol, sinó el del civisme de compartir un projecte per organitzar-nos com a societat sense haver de renunciar a res, sense haver d'excloure, sense haver de reprimir. Necessitem una república on el cap de l'Estat defensi tothom, no només uns quants. On la justícia sigui independent de la política. On els cossos policials i les forces de defensa estiguin nets de feixisme. On la llibertat d'expressió sigui garantia democràtica i no risc penal. On es defensin a la Unió Europea i al món els interessos del nostre teixit econòmic i social. On la llengua catalana no hagi de demanar perdó cada vegada que se'n vol garantir el seu ús social. I per això hem preparat aquesta guia que trobareu, que posem a disposició amb una versió preliminar, perquè s'enriqueixi a partir del debat que naturalment ha de produir. Una guia en què el moviment independentista ha de recuperar la iniciativa, de reprendre les coses on les vam deixar el 27 d'octubre del 2007. Proposem que les institucions activin la declaració d'independència, que la societat es mobilitzi per defensar aquesta posició el temps que faci falta, que govern, Parlament i ajuntaments despleguin els efectes de la declaració d'independència i que s'acabin constituint en institucions provisionals de la República. L'objectiu final no és altre que el reconeixement internacional de la República Catalana i la seva incorporació com a estat sobirà a la comunitat internacional. Aquest objectiu és possible, a part de desitjable. És possible si es multiplica l'experiència de l'1 d'octubre i es provoca un veritable desbordament democràtic, massiu, sostingut en el temps, que esdevingui efectivament insostenible per l'Estat. Perquè això passi calen alguns deures i algunes coses que proposem a tot el conjunt de l'independentisme que assumeixin. Naturalment, victòria, com hem dit, a les eleccions del 14 de febrer, victòria en escons i victòria en vots. Conseqüentment, la constitució d'un govern independentista que tingui com a objectiu fer efectiva la república proclamada. Tercer, la posada en marxa d'iniciatives públiques i privades orientades a la conquesta d'espais de sobirania. Quarta, posada en marxa de l'estructura digital de la república i dels serveis essencials que han de garantir el funcionament del país durant el període de transició. Venim dient-ho fa temps. Al principi algú em feia fins i tot mofa. Crec que ningú en el món avui, ningú en el món pot discutir que una estructura digital és essencial pel normal funcionament i pel progrés d'una societat. Naturalment, cinquè, necessitem la resposta explícita de l'Estat a la proposta de negociar un referèndum d'autodeterminació. En cas afirmatiu, aquesta és la via que l'independentisme proposem que privilegiï. Sempre hi haurà el privilegi, per davant d'altres tipus d'accions, el d'un referèndum acordat amb l'Estat. Cal, per tant, en aquest sentit, que emplacem l'Estat a donar una resposta clara, sense dilacions, a aquesta proposta. Cal també una acció internacional, orientada a l'establiment de relacions polítiques regulars amb estats i amb nacions sense estat, i orientada també al reconeixement ulterior de la República Catalana. I cal, naturalment, organitzar tot el necessari per a aquest desbordament democràtic com a eina d'impuls i de protecció de la República Catalana. Un desbordament netament democràtic i no violent, que acompanyi les institucions provisionals de la República en l'exercici de les seves funcions quan aquestes fites anteriors s'hagin assolit. Senyores i senyors, en l'assoliment caldrà establir l'aliança entre tots els actors del moviment. És una aliança imprescindible, indefugible, inajornable. Una aliança des d'on assignem tots plegats els rols i les responsabilitats que ens corresponguin. I en aquest sentit, el Consell per la República ha d'esdevenir l'autoritat nacional des d'on s'articuli aquesta aliança i des d'on s'assumeixi la direcció del moviment. Moltes gràcies i esperem el debat que aquest document llargament esperat
generi entre tot l'ampli espectre del món independentista.